Si algú m'ha ensenyat ma mare és que s'ha de criticar amb coneixença. Així que jo, que estic aquí per matxacar una mica el món del fast fashion i de la moda snob i sense sentit, se m'ha ocorregut que podria portar vídeos explicant les novetats i notícies que m'han cridat l'atenció i compartir-les amb vosaltres. Així que avui us porto 5 notícies que m'han cridat l'atenció i anem a parlar una mica. La primera notícia ve de la mà de Gucci i és que ha tret 2 nous productes i la gent s'ha tornat una mica loca. Resulta que el primer és un vestit que va dirigit als homes i la gent li ha patat al cap. T'ho venen com algú per trencar els estereotips i demostrar com que la moda no té gènere, que jo estic totalment d'acord, però hi ha gent que critica que Podem s'ha passat de la ratlla d'això de l'unisex i ha presentat una peça de roba bastant femenina per ser dirigit a homes. Jo crec que la polèmica hauria de recaure en si em sembla bé que un vestit bastant lleig, sota el meu parer, pugui costar més de 1.000 euros, però bueno. Crec que la societat encara no està preparada per entendre que un tio pot anar amb vestit si li dóna la gana. I el segon producte que han tret al mercat i la gent s'ha tornat una mica loca és un bolso que te'l venen com un bolso que no té gènere. Això a mi sí que m'ha tocat una mica els ous, perquè des de quan un bolso té gènere, te'l venen com que aquest bolso té una actitud no binària. No sé fins a quin punt les grans marques ens prenen el pèl. Jo crec que estan jugant molt amb el fet de que a la societat s'està reivindicant, o sigui, et pots sentir representat amb el gènere que vulguis, pots vestir la roba que et dongui la gana, estan agafant aquest moviment, sentiment i s'ho estan portant al màrqueting i t'ho venen com una cosa revolucionària que trenca estereotips i no sé quines altres merdes. Sí, al cap i a la fi és un bolso. El pots treure al mercat, dir mira, tenim aquest nou bolso i fes una campanya on surtin homes i dones i ja està. I no li fiquis una etiqueta de bolso sense gènere perquè em sembla absurd. La segona notícia va una mica relacionada amb això de llibertat de vestimenta, de tinguis el cos que tinguis, et sentis identificat amb el gènere que et sentis identificat, pots vestir com et dongui la gana. I és que a Amazon Video està disponible la presentació de la segona col·lecció de roba interior de Rihanna que es diu Savage for Fendi Show, crec. És un vídeo que dura 50 minuts, una hora, i és el show de presentació on actua la Rosalía, on actua Bad Bunny, si no m'equivoco, i no sé quanta gent més. I el guai és que et presenten una marca de roba interior en diferents cossos. Pots veure cossos gordos, prims, pits gegants, pits superpetits, muslos així de grans, diferents gèneres, diferents races, i tot t'ho presenten amb una naturalitat, amb un empoderament, d'una forma tan sexy que em sembla tan guai. A sobre crec que tots els productes estan disponibles des de la talla XS fins a la XXL. Gràcies. I de veritat crec que és un show que heu de veure si teniu la possibilitat i que de veritat això sí que ajuda a fer un pas endavant amb la normalització de vesteix com et surti dels ovaris o dels ous. L'únic que trobo a faltar és que jo no he vist ningú amb pèls a la vista, o sigui, totes les ties van bastant ben depilades. M'hagués agradat veure algun pelillo per allà per normalitzar-ho i també mostrar que pots ser sexy i sentir-te empoderada amb pèls, però bueno. I sense sortir de la plataforma d'Amazon Video, us vull portar una notícia que va sortir fa unes setmanes. Es tracta de l'anunci de que volen fer una sèrie de 8 episodis de la vida de Mancio Ortega. Volen mostrar la seva part més humana d'aquest senyor, d'aquest magnate del món. Ojalà fos una sèrie com fosca i que ensenyessin tota la merda que hi ha darrere d'Inditex, però no crec. T'ensenyaran, doncs, la vida d'aquest senyor, que joder, sí, que està molt bé, que va començar sent un obrero més i ha construït un imperi mundial. Però molaria veure l'evolució i veure tota la merda que porta a les esquenes aquesta marca. Però bueno, suposo que ens ensenyaran la part més mundana d'aquest senyor, de que cada dia va dinar al menjador de Zara, amb els seus empleats. La quarta cosa que us volia comentar relacionada amb Zara és que aquesta marca ha llançat al mercat 2 carritos d'anar a la compra pel mòdic preu de 50 pavos i s'han esgotat. Zara, en aquest moviment de
mundial de les marques on veuen que amb la crisi del coronavirus s'han de reinventar perquè el seu model estructural està bastant obsolet, se'ls ha ocorregut treure un nou producte, que sí que són monos, és diferent al que estem acostumats a veure, però recordo que costen 50 pavos. I no sé, o sigui, és algo que sí que si t'ha agradat te'l compres, però em sembla tan presa de pèl, a vegades, lo d'Inditex, o sigui, és com Zara treu algo que surt una mica de lo normal i en seguida la gent es tira com hienes a comprar-ho i a esgotar-ho, però bueno, o sigui, jo l'únic que espero és que facin com un remember i treguin les primeres bates de franela amb què va començar amb Mancio Ortega. Si us plau, que tregui bates d'estar per casa amb el model original i les vengui a molts euros i la gent les compri. Em semblaria una jugada mestra. I per últim us volia portar una notícia que tampoc és això que diguis una notícia de veure que s'està cuinant en el món de la moda, simplement és una cosa que he vist i m'ha semblat curiós. A Instagram ha aparegut una conta que es diu JJ de Teddy Bear i és una conta on es pengen fotografies d'un os de peluix vestit amb roba de passarel·la i de street style, o sigui, looks així guapos. Lo guai és que aquesta roba no està fet de teixit, sinó que està feta amb cartolina i rotulador. És algú que retalla, pinta i a partir de la pintura crea com uns volums i està molt ben aconseguit, mola molt de veure. Darrere hi ha un artista multidisciplinar que es diu Sam Corby, que la idea sorgeix, em sembla guai, del passat Nadal amb el seu nòvio van quedar que el regal que es fessin mútuament no podia superar els $15. Així que a ell se li va ocórrer fer un calendari on cada mes presentava una fotografia de l'osset de peluix que era del seu nòvio, de quan era petit i el tenia guardat, doncs vestit amb un look diferent. Li va molar la idea, llavors li va obrir una compte d'Instagram i va penjant a l'os amb looks diferents. Em sembla curiós per això, perquè el vestit està fet de cartolina i pintat i és bastant real, està ben aconseguit i mola molt. I això és tot, espero que us moli aquest tipus de vídeos, havia pensat com portar-ho cada X temps per saber què està passant en el món de la moda i poder criticar amb coneixença. Molaria que diguéssiu a veure què us semblen les notícies que us he portat, que comentéssiu el vostre punt de vista i fer una mica aquí de conversa. Però bueno, això és tot i ens veiem a la pròxima. Adeu!